Al llarg de tot el mes d'abril, Castelldefels ha viscut un seguit d'activitats relacionades amb la cultura. Aquestes activitats culturals van cristal·litzar el passat 23 d'abril amb la Diada de Sant Jordi, una jornada en què l'epicentre de l'efervescència cultural de la ciutat es va instal·lar, com és costum, a la plaça de l'Església. Durant tot el dia, la ciutadania va poder gaudir de les tradicionals parades de roses i llibres i estants de les entitats culturals i ciutadanes. Esperem que es tanqui el dia de manera molt profitosa, sobretot per les nostres parades, les nostres botiguers de la ciutat, i que sigui doncs, una jornada de Sant Jordi molt maca, i tant a nivell cultural, a nivell doncs, de festa de Catalunya i també doncs, com a festa romàntica, que és el dia que també doncs, regalem la rosa no, a les dones. Per tant, doncs, la valoració és molt positiva. A la mateixa plaça, cap a l'Avinguda 1 de maig, es va presentar la mostra de pintura al carrer, proposta de l'Associació d'Artistes Plàstics, i a la tarda, com a novetat d'enguany, es va instal·lar un estant literari perquè els autors locals poguessin signar llibres als seus lectors. És una valoració esplèndida tant de la jornada que estem tenint, la participació, tant de les escoles que hem tingut a primera hora, escoles Bressol, molt impressionant, la veritat. Esperem que segueixi acompanyant el dia, la tarda, i que culminem la jornada doncs, amb un èxit de participació dels més importants dels últims anys. L'edició de Sant Jordi 2013 va estar precedida per Revetlla de Sant Jordi, una nova activitat que va preparar la Biblioteca Central la vigília de la Diada per celebrar el seu primer aniversari. Aquest primer any de funcionament, les dades en aquest moment són dades importants. La biblioteca és molt utilitzada per tota la població de Castelldefels, tant a nivell d'usuaris com a nivell de préstecs, en aquest cas de fons documental, i per tant això té un significat molt important. La jornada va incloure tot un grapat de propostes culturals, com tallers, contes, actuacions musicals o recitals de poesia, totes elles distribuïdes pels diferents espais del pulmó cultural de la ciutat. Tu arriba sempre quan no lo esperti.